Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Som molta gent, però des d'aquí, des de l'escenari, sentim que estem en família. Vol dir que moltes gràcies, benvinguts. Com que tenia por de deixar-me algunes coses de les que volia dir, si no us fa res, he preparat un escrit i el llegiré per no deixar-me res del que m'agradaria dir avui. Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes a les 13enes jornades d'innovació a l'etapa d'educació infantil. A la directora de l'ICE, la senyora Carme Ruiz Bueno, li sap molt greu no poder ser en aquest acte d'inauguració. Li ha estat impossible i m'ha demanat que la substituís. Espero estar a l'alçada de les circumstàncies. I la substitueixo amb dos encàrrecs. L'un, el de representar la institució perquè soc membre de la unitat docent de l'ICE de l'Autònoma. En nom d'ella, vull donar les gràcies a tot l'equip d'infantil per la seva tasca intensa i compromesa en l'organització de les jornades, però també per la responsabilitat que senten a continuar construint coneixements i oferint pràctiques innovadores a l'etapa d'educació infantil. L'altre encàrrec el faig com a membre participant de l'equip que organitza aquestes jornades. Per tant, a més de tenir el goig de representar la directora de l'ICE i compartir l'acte amb la senyora Carme Ortoll, directora general d'Educació Infantil i Primària, moltes gràcies, Carme, per venir. També sóc aquí per agrair-vos, en nom de tots els membres de l'equip ICE d'Infantil 06, la vostra assistència i participació a les jornades. L'ICE de la UAB confia des de fa un munt d'anys en la bondat i la vàlua professional i formativa dels seus equips i l'èxit de la convocatòria d'aquestes 13enes jornades corrobora que l'aposta institucional pels equips de formació de formadors segueix sent valenta i vàlida. Hem hagut de tancar inscripcions amb el cartell de complet. Aquest és el llistat. Aquest és el llistat de les persones organitzadores de les jornades i membres de l'actual equip. Aquest equip és l'equip ICE més veterà de la casa i, tot i estar constituït per un gruix de professionals experts en educació infantil provinents de la pràctica docent i la formació universitària inicial i permanent, també compta amb la incorporació recent de professionals més joves i, per tant, amb el relleu generacional i la saba nova que necessita l'ICE i la formació permanent. En nom de totes elles, gràcies de nou per ser aquí. Ens sentim molt honorats i molt satisfetes. Permeteu-me que us expliqui breument que l'equip ICE d'Infantil 06, organitzador d'aquestes jornades, va néixer l'any 1991, amb l'impuls i l'encàrrec d'organitzar les primeres jornades, després d'haver participat com a assistents a unes jornades estatals que van valorar com a millorables des del punt de vista organitzatiu. Una de les principals característiques d'aquest equip ha estat justament la fidelitat i el compromís amb el propi equip. Tanmateix, és inevitable que al llarg de tots aquests anys hagin estat nombroses les persones que hi han format part. Esperem no haver oblidat ningú i, en tot cas, si ho hem fet, ha estat per culpa del senyor Alemany, com diria la Montserrat Anton, una de les impulsores i alma mater de l'equip d'infantil i també l'anterior directora de l'ICE. Per tant, si l'equip treballa des del 1991, deixeu-me que us expliqui que aquest any celebra els seus 25 anys.
com també ho fan els primers concerts de rock català o la Marató de TV3, tinc entès. I per commemorar aquest esdeveniment, a més de convidar a la inauguració de les jornades a membres que havien participat activament en l'equip, us hem preparat per a tots alguna petita sorpresa de celebració que no consta en el programa. En aquestes jornades, a més d'oferir-vos el diàleg i les aportacions dels professors Joan Manuel del Pozo i Eulàlia Bosch, us presentarem un bon grapat d'experiències i reflexions que tenen com a nexe comú basar l'acompanyament al desenvolupament dels infants en el respecte profund a les persones, un tema d'actualitat rabiosa si considerem les inquietuds i els conflictes que afecten els temps que ens han tocat de viure. Aquest ha estat el tema escollit per a les 13enes jornades, un tema que va sorgir en el si de l'equip després de llegir les peticions en les avaluacions de les jornades anteriors i d'haver fet un repàs a tots els temes abordats en jornades anteriors. Temes que ara volem recordar breument amb tots vosaltres com a part d'aquesta petita celebració de 25 anys de l'equip. Mireu, aquí teniu les dues primeres jornades que vam titular la innovació en l'etapa d'educació infantil amb la seva corresponent publicació. Les jornades 3 i 4 que van titular Entre infants i grans o el joc a 0-6 anys, amb una de les publicacions perquè l'altra està exhaurida, malauradament. Les 5enes i les 6enes jornades, que vam titular Els reptes de l'educació infantil i la comunicació a les primeres edats. Les jornades 7, 8 i 9, Créixer i conviure en un món complex, Temps per créixer, Vincles per educar, amb les seves corresponents publicacions. Després van venir les 10enes jornades, van ser tot un èxit de convocatòria perquè van estar obertes a la resta de l'estat espanyol també. La publicació va sortir en català i en castellà. I les dues últimes, les més recents, ja en publicacions digitals, que podreu també veure en els documents que us hem donat de les jornades. Les jornades 11, que vam titular Presència, entramat de converses, i les últimes, Aprendre una necessitat. Finalment, resta també en nom de tot l'equip donar les gràcies a totes les escoles que explicaran les seves experiències en aquestes jornades i a tots els ponents de les sobretaules i de les converses. Al seu bon fer i a la seva expertesa, perquè són ingredients que tindrem el goig de saborir i d'aprendre al llarg d'aquests 2 dies. I també la deferència que han tingut tant la revista Infància com l'editorial Graó a regalar-nos un exemplar de les seves revistes que també trobareu a dins de la carpeta. Materials que trobareu a la carpeta. Sigueu, doncs, ja acabo, benvinguts i benvingudes a aquesta celebració que volem compartir amb tots vosaltres. Que tinguem tots plegats unes bones i profitoses jornades. Moltes gràcies per la vostra atenció. Passo ara la paraula i el micròfon a la senyora Carme Ortoll. Moltes gràcies, Rosa. Benvolguts i benvolgudes. Montserrat Anton, senyor del Pozo, Eulàlia, mestres, amics, perquè hi ha molts mestres coneguts que hem compartit moltíssima feina. Jo vaig tenir l'honor, com a assistent, de ser a les primeres jornades, a l'any 91, Montserrat. I avui comptava, ara quan venia cap aquí amb el cotxe, i em sembla que he pogut assistir a 7. A 2 d'elles també participant en experiències de centre.
Jo soc mestra del Penedès i, per tant, també he pogut participar a les jornades de l'ICE com a experiència de centre. Per tant, orgullosíssima avui de poder-vos acompanyar en aquest dia i en aquestes jornades que fa molt de goig de veure, la veritat. Aquestes jornades, com deia la Rosa, amb una història de 12 edicions prèvies, posen al centre del debat l'educació infantil. En aquesta edició es focalitza en l'acompanyament basat en el respecte. Personalment, trobo molt encertat agrupar aquests dos conceptes. D'una banda, la tasca dels docents, l'acompanyament actiu, i d'una altra, aquest valor ètic que fonamenta les relacions entre les persones. Cada criatura és una mirada nova. Com única, és la manera de mirar la realitat en el seu sentit més ampli, de veure-la, d'interpretar-la, d'entendre-la, de qüestionar-la, en definitiva, de viure-la. Des d'una perspectiva inclusiva, l'escola ha de ser per tothom i oferir un projecte per a cadascú, on cada mirada sigui valorada i atesa amb les condicions de qualitat que mereix cada infant. A l'etapa infantil, els nostres nens i nenes estableixen les primeres relacions afectives. És, per tant, un moment òptim i clau perquè els mestres i les mestres els acompanyem des d'aquesta mirada de reconeixement en l'altre. És una etapa de gran responsabilitat i de grans reptes, ja que contribueix plenament en el desenvolupament integral dels infants. Com diu la Llei d'Educació de Catalunya, en l'article 56, l'educació infantil té com a objectiu el desenvolupament global de les capacitats dels infants durant els primers anys de vida, a l'inici del procés de l'aprenentatge. És en aquest procés d'aprenentatge on l'acompanyament des del respecte pren tot el sentit. La UNESCO manifesta que el mestre i la mestra ha de ser acompanyant del procés d'aprenentatge en un entorn en què el coneixement creix de manera permanent. Aquesta idea la trobem també explícita en les orientacions d'avaluació de l'etapa d'infantil de primer cicle de juny de 2015, on diu que el centre educatiu acull els infants des d'una perspectiva global i s'inicia així un procés de coneixement i acceptació basat en el respecte i l'afectivitat que estableix les bases per a unes relacions de confiança amb les persones adultes que l'envolten i amb la resta d'infants propers. A les noves orientacions que hem fet en persones que sou aquí del currículum també de la segona etapa, del segon cicle d'educació infantil, que hem tret ara el juny de 2016, també podrem trobar referències al tema que ens ocupa avui sobre el respecte. I diu, el temps que dediquem a acollir un infant i la seva família, sense judicis ni valoracions prèvies, és, en termes d'educació, un temps molt ben invertit, perquè és el que permet establir un marc de confiança mútua que fa possibles dinàmiques i relacions positives que permeten treballar junts amb la voluntat de formar persones. En una societat diversa, rica i intercultural, cal destacar el diàleg com la forma bàsica del respecte. El diàleg autèntic es fonamenta en una actitud d'interès envers l'altre i tot allò que ens pot aportar. Per tant, acompanyar des del respecte ha de ser un objectiu compartit entre l'escola i la família, amb la finalitat de que l'infant se senti acollit, respectat i motivat en un entorn segur que li ofereixi experiències d'aprenentatge valuoses. M'agradaria llegir, per acabar, la primera frase del preàmbul de la Llei d'Educació que diu: la societat catalana aspira a proporcionar la millor educació a les noves generacions i, més enllà, a continuar donant oportunitats educatives a tothom durant tota la seva vida. Les jornades que avui comencem de ben segur que contribuiran en aquesta aspiració compartida. Volem agrair a l'ICE
a la Universitat Autònoma, que aquest any també organitza aquestes jornades que organitza any rere any i que ens permeten compartir models i experiències d'educació infantil de gran qualitat i que ens ajuden en aquest camí que hem de fer plegats per l'èxit educatiu dels nostres nens i nenes del nostre país. Al Departament d'Ensenyament estem al vostre servei, al servei dels mestres i al servei dels centres. En nom de la consellera, moltes gràcies per tota la feina que feu i unes bones jornades.